I canviem ara de qüestió. Crida a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Berga per trobar persones que vulguin participar voluntàriament a la cavalcada de Reis de la ciutat. L'àrea de festes del consistori fa aquesta convocatòria a la ciutadania per trobar bergadans que vulguin ajudar en la comitiva dels Tres Mags que visitaran la ciutat la tarda del 5 de gener. L'únic requisit és tenir més de 16 anys i voler ajudar amb el CIO Gaspar i Baltasar en la tasca que els mags assignin. Els interessats han d'enviar un missatge de WhatsApp al telèfon 683 563 608 i ho han de fer abans del 15 de desembre. La cavalcada l'organitza l'Ajuntament de Berga i amb la col·laboració d'entitats i persones a títol individual que volen donar un cop de mà perquè la rebuda reial sigui un èxit com de costum. La comitiva l'encapçalarà l'Estrella d'Orient i una munió de patges que acompanyaran a Ses Majestats per fer més fàcil el repartiment de regals durant la nit. No hi faltaran les tres carrosses reials ni tampoc la comitiva del carbó, que el repartirà entre aquells infants més entremaliats.